Hola i benvinguts! Des de la nostra càtedra de Dret Civil, avui posarem la lupa sobre un concepte que, encara que soni una mica tècnic, és fonamental en el dia a dia de milions de persones: la propietat horitzontal. Si es viu en un edifici de pisos, el que explicarem avui segur que interessa, i molt. Comencem amb una pregunta que potser algú s'ha fet alguna vegada. De qui és exactament el vestíbul on recollim el correu o l'ascensor que agafem cada matí? La resposta, ja ho avanço, no és tan simple com podria semblar i ens obre la porta a un dels puzzles legals més habituals de la vida a la ciutat. Molt bé, entrem en matèria. Per resoldre aquest petit misteri hem de parlar de propietat horitzontal, que el nom no espanta ningú. En el fons és senzillament el sistema, el marc legal, que permet que un sol edifici, amb totes les seves parts, pugui pertanyar a moltes persones alhora d'una manera organitzada. Aquí tenim la definició clau. Pensem-hi com si fos una propietat amb dues cares d'una mateixa moneda. D'una banda, tenim la propietat absoluta i exclusiva del nostre pis, el nostre espai privat, i de l'altra som copropietaris, juntament amb la resta de veïns, de tot allò que compartim. Aquesta barreja és precisament el cor del sistema. Aquesta és la idea fonamental que cal retenir. Com a propietari, en un edifici, es tenen dues menes de propietat al mateix temps. No és una cosa o l'altra, no. Són les dues coses alhora. I ara veurem exactament què entra a cada sac. Aquí ho veiem molt clarament. A l'esquerra, els elements privatius són aquells que són d'ús exclusiu. El pis, el local, el traster, la plaça de pàrquing. Fàcil, oi? A la dreta, en canvi, hi trobem els elements comuns, des d'allò que ni tan sols veiem, com els fonaments o l'estructura, fins a la façana, les escales, l'ascensor o la piscina comunitària, tot això pertany a tothom. I atenció a aquest punt, perquè és un principi legal absolut. Aquest vincle és inseparable. Ningú pot vendre el seu pis i pretendre quedar-se amb un trosset de la propietat de l'ascensor, o al revés. Quan es compra un habitatge en un edifici, s'adquireix el pack complet. És innegociable. D'acord, llavors, com es connecten aquestes dues parts, la privada i la comuna? Com mesurem quina porció de la teulada o del vestíbul pertany a cada propietari? Doncs aquí entra en joc el concepte potser més important de tots, la quota de participació. La quota, en paraules senzilles, és un percentatge. És el número que ens diu quina part del valor total de l'edifici correspon a cada element privatiu. I no es calcula a l'atzar. És determinar objectivament tenint en compte factors com els metres quadrats del pis, la seva ubicació a l'edifici o si és un habitatge o un local. És la traducció matemàtica del pes de cadascú dins del conjunt. Aquest gràfic ens ajuda a visualitzar-ho perfectament. En un edifici qualsevol, imaginari, el local comercial, que potser és més gran o té més valor estratègic, té una quota del 20%. L'àtic, un 15%. Els pisos més petits, quotes inferiors. La clau és que la suma de totes les quotes individuals sempre ha de donar el 100% del valor total de l'immoble. I per què és tan important aquest percentatge? Doncs perquè no és un número abstracte, ni de bon tros. Té conseqüències molt reals i pràctiques. La primera estableix quan s'ha de pagar de despeses comunes. Qui té una quota més alta paga més. Lògic. La segona determina el pes del vot a les reunions. I finalment, serveix de base per repartir qualsevol benefici o càrrega que afecti la comunitat. Bé, ja tenim el sistema, però on està escrit tot això? No pot ser un acord verbal, oi? Evidentment que no. Tot aquest entramat legal es recull en un document fonamental. Pensem-hi com si fos la Constitució de l'edifici o la seva partida de naixement. Aquest document és el títol constitutiu, s'atorga davant de notari i s'inscriu al registre de la propietat. És l'acte jurídic formal que declara que aquell immoble, a partir d'aquell moment, es regirà per les normes de la propietat horitzontal. És el punt de partida, de tot. I què hi trobem en aquest document? Doncs tot allò que és essencial, el DNI de l'edifici, per dir-ho d'alguna manera. Primer, una descripció general de la finca i dels seus elements comuns. Després, una descripció individualitzada de cada pis, local o tràster. El punt més important, l'assignació de la famosa quota de participació a cadascun d'ells. I, finalment, també pot incloure els estatuts, que són les regles de convivència més específiques de la comunitat. D'acord, ja tenim les regles del joc definides al títol constitutiu. Ara cal un sistema per aplicar-les i per prendre les decisions del dia a dia. I aquí és on entra en joc l'organització pràctica de l'edifici, és a dir, la comunitat de propietaris.
El cor d'aquesta organització, el seu òrgan de govern suprem, és la Junta de Propietaris. Està formada per tots i cadascun dels propietaris, sense excepció. És l'espai democràtic on es prenen els acords que afecten la vida de l'immoble, des de decidir si s'arregla la teulada fins a aprovar els comptes de l'any. I per funcionar de manera eficient, la Junta necessita uns càrrecs. La presidència, que per llei ha de ser sempre un propietari, és la cara visible i el representant legal de la comunitat. La secretaria s'ocupa de la part administrativa, de deixar constància de tot. I molt sovint hi ha la figura clau de l'administració, normalment un professional extern que s'encarrega de la gestió diària i la garantir que tot funcioni com un rellotge. I aquest número 1 que veiem és fundamental. Simbolitza un requisit legal clau. La llei obliga que la Junta de Propietaris es reuneixi com a mínim un cop a l'any. Aquesta reunió ordinària no és opcional i serveix principalment per aprovar els pressupostos i els comptes, assegurant així la transparència i la bona salut econòmica de la comunitat. Molt bé. Fem un repàs ràpid dels conceptes essencials. Primer, recordar que la propietat en un pis és dual, una part privada i una part comuna, inseparables. Segon, la quota de participació és el número clau que ho connecta tot. Tercer, el títol constitutiu és el manual d'instruccions legal de l'edifici. I quart, la Junta de Propietaris és l'òrgan on es prenen les decisions col·lectives. I acabem amb una reflexió, perquè al final conèixer totes aquestes regles no és només una qüestió teòrica per a estudiants de dret. Entendre com funciona la propietat horitzontal és l'eina bàsica per poder participar de manera informada, per proposar millores i, en definitiva, per contribuir a una convivència més eficient i harmònica a l'edifici. La pregunta, doncs, queda oberta. Amb aquest coneixement, com pot millorar cada comunitat?